persones podem sentir i viure una mateixa situació de forma molt distinta. Aquest vídeo és el resum dels sentiments viscuts durant el confinament. Però tots i totes hem sentit, hem après, hem viscut. Sorpresa, desconcert, vulnerabilitat, por, ansietat, acceptació, concentració, esperança, estima, fermesa, fortalesa, melancolia, impaciència, preocupació, motivació, dedicació, interès, il·lusió, empatia, inquietud, emoció, rebel, indignació, entusiasme, calma, entreteniment, compromís, aprenentatge, familiar, alegria, infantil, tranquil·litat, decisió, optimisme,